L'Ajuntament de la Garriga ha estat reconegut amb el segell InfoParticipa, un distintiu que acredita la seva transparència. El reconeixement va ser creat pel Laboratori de Periodisme i Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona i reconeix si a les webs de les administracions públiques, per exemple, hi apareixen clarament dades com ara qui són els representants polítics, com gestionen els recursos col·lectius i econòmics i quines eines ofereixen per la participació ciutadana. A l'edició d'enguany, a més, s'han incorporat aspectes qualitatius com que les informacions estiguin actualitzades, siguin comprensibles i es trobin amb facilitat. Diversos ajuntaments més de la comarca han estat distingits amb el segell i el de Granollers ha rebut una menció. Un procés de transparència és un procés de canvi.